Bon dia a tothom. És un plaer donar-vos la benvinguda en nom de Salut Central Noves Bastant. Aquesta sessió satèl·lit en la que iniciem formalment l'Expedition Personal Conference 2025. Em dic Raquel Gutiérrez, ara soc cap d'atenció ciutadà i presidenta de la Comissió d'Analització i Experiència de Pacient. I permeteu-me començar agraint a l'organització del Congrés el fet d'haver comptat amb nosaltres per participar-hi per primera vegada i per alhora donar-nos l'oportunitat d'obrir aquesta nova edició. Abans de seguir, voldria fer una recomanació a tots els assistents i és que disposeu d'un QR en la presentació, al llarg de tota la presentació que vaig explicar, per si voleu prendre instrucció i així si després necessiteu certificar la vostra assistència a aquesta sessió us podem firmar un certificat. Crec que he dit que per la nostra autorització és un honor i sobretot una responsabilitat compartir la nostra experiència, la nostra visió en un espai de referència com aquest, que posa sempre el diplomàtica clau. Nosaltres i clau en els moments actuals que ens trobem, com és l'experiència de pacient. La nostra sessió, com podeu veure, porta per títol incorporant la cultura d'experiència de pacient, el que ara disseny processos, intervenció als serveis d'urgències. I és que a Sant Joan entenem que la millora de l'experiència de pacient no pot ser un afegit, formar part estructural d'aquest sistema. I de fet ja forma part d'una de les línies estratègiques de l'entitat. Penseu que avui en dia l'orientació al pacient, als serveis de salut, representa un canvi molt important de paradigma. És un model que reconeix les necessitats dels pacients, els seus valors, les seves preferències, i això és un element crucial al llarg de tot el procés d'admissió. I no es tracta només d'escoltar, sinó de compartir decisions, de construir confiança i de reconèixer el pacient com un agent actiu que porta un valor. I és el protagonista al final del seu propi procés de salut. A Salut Sant Joan, segurament haureu llegit en alguna ocasió que diem que curar i cuidar va molt més enllà d'un aspecte tècnic. I us refereixo de la manera com els professionals interactuem, ens comuniquem, empatitzem amb les persones a les quals atenem. I només així podrem garantir realment una atenció semblant al vostre. I la realitat és que estem vivint, com us he dit, una transformació en l'atenció sanitària. L'experiència de pacient no té només un indicat de la qualitat, sinó que és un element transformador de les organitzacions sanitàries. La visió tradicional, igualment pionèrica, el model biomèdic, ha evolucionat com un model on no només pensem què fem, com ho farem i per què ho fem, sinó afegim una pregunta més, que és com ho viu el pacient. I aquest és l'eix central de la nostra experiència. I aquí parlem de política organitzativa. La cultura és en lloc qualificació o no l'organització. Aquí es diferencia una organització d'una altra. I per tant, transformat és que concula una organització que l'experiència de pacient és tapant un concret, però per temps de mobilitat si no podem deixar-se. I aquest és precisament el fet que vam assolir la nostra organització, incorporar la mirada del pacient en els dissenys de processos essencials i fer-ho començant dels àmbits més crítics exigents, com els exteriors. I al llarg d'aquesta sessió compartirem com hem abordat el procés, quines eines hem utilitzat i quins alternatius també. I sobretot som la implicació que els professionals i la dels pacients són de les claus per fer realitat aquest. Esperem que la nostra experiència no resulti inspiradora, útil, alhora i aplicable d'alguna manera a les vostres pròpies organitzacions. Així doncs, aquí ja estic a punt de finalitzar la intervenció, però us vull agrair l'acord per al punt. Anem que és un plaer poder compartir aquest espai i sobretot que els que esteu interessats en el tema de la ciència del pacient, com ja heu comentat, que anem a exercir per treure que com nosaltres, curar el pacient al centre no és només una opció, sinó que és un deure i una necessitat. Per tant, moltes gràcies i comencem.
Per aquesta primera part de la sessió ens comptem amb la senyora Trinidad Álvarez, directora de processos assistencials, que des de la seva experiència ens explicarà com s'ha aplicat la metodologia Lean als serveis d'urgències. I aquesta eina de gestió orientada a identificar tot allò que no aporta valor ha estat clau per organitzar els fluxos, per establir una base sòlida per a la millora contínua. I la seva intervenció ens permetrà entendre per què el reclutament és tan potent quan parlem d'eficàcia i qualitat en entorns sanitaris. Així doncs, endavant, Trini. Gràcies, Raquel. Buen día, ¿no? Para comenzar, como mi compañera Raquel, quisiera agradecer la oportunidad que nos habéis dado para exponer uno de los problemas de los profesionales de la salud y sobre todo de los pacientes, que es cómo gestionamos el tiempo y los recursos en un servicio de urgencias, considerado como todo. En junio del 2024, desde la dirección del centro del hospital y a través de una auditoría externa, se decidió poner en marcha un proyecto en el servicio de urgencias aplicando la metodología. Los principales objetivos del proyecto era hacer más eficientes los procesos, en mejorar la experiencia del paciente, aumentar la indicación y la satisfacción de los profesionales y, sobre todo, sistematizar la mejora continua. Como objetivos más específicos del proceso era exponer el estado actual del servicio de urgencias, documentar las oportunidades de mejoras y aquellas que no tenían valor, establecer unas bases claras para futuras intervenciones, consensuar un plan de acción para abordar todo aquello que no tenía valor, elevar la calidad de la atención del paciente, aumentar la satisfacción de los profesionales y de los pacientes, implicando activamente a ellos dentro del proceso, y sistematizar la mejora continua mediante la creación de un grupo multidisciplinar que garantiza la evolución constante de estas mejoras. Como hemos comentado anteriormente, la metodología aplicada por la metodología Lean. La metodología Lean consiste en eliminar todas las podas, es decir, todo aquello que no tiene valor, todos los residuos. Es una forma de pensar muy comprometida con la eliminación de todo lo que sobra en los procesos y muy enfocada a la mejora continua y, sobre todo, al éxito de sus servicios. Nosotros las fases de proyecto se dividieron en tres grandes fases. Ahí tenemos una fase 1, que es la fase de inicio, de ciclo, la de presentación del proyecto a los profesionales de urgencias. Después pasamos a una fase 2, que es una fase de diagnóstico, en la cual hicimos unas encuestas online y unas entrevistas individuales a los profesionales del servicio de urgencias. Como veréis, también analizamos todo el recorrido del paciente por el proceso de urgencias, desde que entran en misiones, basado en viaje, hacen una primera asistencia y son dados de alta. Se forman a grupos de profesionales con dinámicas participativas mediante notas adhesivas, donde exponen todos los problemas que hay en cada una de las etapas. Esto nos permitió ver los puntos más críticos del proceso y allí donde se producían esperas y eficiencias. También se realizó un mapeo del proceso de urgencia que nos permitió visualizar qué es lo que pasa en cada momento de las etapas del proceso y dónde se generan los típicos cuellos de botella. Con esto se consiguió tener una visión global de lo que era todo el proceso. Después, dentro de la fase del diagnóstico, también se hicieron unas observaciones in situ en las urgencias durante 2 días. Era que el objetivo principal era incorporar todas aquellas modas, todas aquellas que se realizaron dentro del servicio. Y dentro de la fase del diagnóstico también se elaboró un informe de diagnóstico basado en el análisis de las reclamaciones y las quejas del año anterior y el resultado de las encuestas del plan, de analizar los resultados de los principales indicadores del propio servicio, de analizar las encuestas online y las entrevistas individuales de los profesionales y también de analizar el momento de las observaciones in situ que se realizaron en el servicio. Los resultados de esta elaboración del informe diagnóstico salieron unas propuestas de mejora
y seguir con una presentación y comunicación del diagnóstico con todos los profesionales del sector. Más tarde pasamos a una fase 3, que es la fase 3 de mejora, que es la constitución, se llegó a crear un grupo impulsor. Era multidisciplinario, bueno, es multidisciplinario, formado por profesionales del servicio de urgencias conjuntamente con la dirección de procesos asistenciales, en la cual lo que se intentaba, el objetivo principal de este grupo es conseguir sistematizar las acciones de mejora, que se hagan posibles todas estas acciones de mejora que se plantean en el diagnóstico y llevarlas a cabo y, por supuesto, la intención de conseguir objetivos en común. Dentro de todas estas acciones de mejoras que salió durante el estudio de todo este proyecto, tenemos unas acciones de mejoras propias del proceso y unas acciones de mejoras propias de recursos. Como acciones de mejoras propias del proceso, tenemos que la oportunidad de mejora era la falta de coordinación entre el personal, por lo que se propone mejorar la comunicación interna del servicio de urgencias mediante unas citas informativas. Mejorar la organización del trabajo mediante la predistribución de áreas de trabajo para una asistencia más ágil. Mejorar la comunicación entre facultativos médicos y enfermera y se propone realizar briefings claras al inicio y al final de cada turno. La regularización de los horarios de descanso para garantizar la continuidad asistencial. Y trabajo junto con informática para registrar registros clínicos, sobre todo en las salas de enfermería. Las mejoras de recursos que se plantearon fueron la implantación de un gestor de CUA para llamar a los pacientes para pasar a urgencias, la mejora de las pantallas de información en la que se intenta dar una información educativa mostradas en las pantallas de cómo funciona el proceso de triaje y el funcionamiento de urgencias. Información del tiempo de espera, la necesidad de ampliable información sobre el tiempo de espera en las pantallas de cada los pacientes. La señalización en el servicio, implementar señalización de rutas claras para que los pacientes facilitar la navegación de ellos dentro del hospital. Se pedía también un soporte logístico, que era el soporte de portaliteras en las ambulancias en la puerta de entrada. Redistribución de los montañiteras para abarcar todas las esferas de radiología. El aumento de la seguridad de personal de seguridad de las urgencias. Asegurar el mantenimiento de todos los tipos de urgencias y también se planificó un nuevo indicador para el servicio de urgencias, como podría ser el indicador de tiempo A. Os puedo decir que a fecha de hoy, para acabar, de todas esas acciones de mejora, tanto las del proceso como las del propulsor, tenemos conseguido que el 5% implementadas y espero poder seguir trabajando y poder ejecutando todo aquello que podemos que la mejor. Bueno, lo mejor para la experiencia de la cuestión. Perfecte, moltíssimes gràcies, Trini. Molt bé, doncs un cop coneguda la metodologia, és el moment de veure com s'aprofitarà de la pràctica els amplis més possibles de l'adaptació de la feina. Per això comptem amb dues professionals que han estat clau en la transformació de l'assistència, la doctora Montserrat Duran, cap de servei d'urgències, que explicarà com s'ha de definir l'organització d'un servei, que és la porta d'entrada per a aquelles persones. La seva exposició ens ajudarà a entendre la reorganització dels grups d'assistència d'urgències en un entorn d'alta demanda. I l'altra banda, la senyora Consuela Destilí, responsable de l'hospitalització, que explicarà com s'han adaptat els processos de planta per assegurar una transició de sigui fluida de les urgències i una estada hospitalària centrada en el benestar del pacient i en la coordinació dels equips professionals. Les seves intervencions mostraran com el disseny organitzatiu en aquest cas es concentra en millores tangibles tant a urgències com a la unitat d'hospitalització, les unitats d'hospitalització. Així doncs, endavant. Gràcies, Raquel. La Raquel, la presentació la faré jo, la senyora Estilí, comienzo yo y ya dejo nada más publicamos la mitad. Mentre estàvem fent el primer projecte, la primera ens va donar compte que havíem de fer un pas
més important i aquesta línia, no, de posar el pacient en el centre, s'ha dibuixat aquest projecte que el Convalescent té allà. Durant 8 hores hem canviat el model organitzatiu i començarem tots a treballar de manera diferent. Precisament buscar això, de posar el pacient al centre i ens hem de reorganitzar tots els professionals per donar-li a aquest pacient el que necessita perquè això és el que us estic dient ara. El primer que vam fer els fa mesos que estem treballant va ser definir els problemes. Si no tenim els problemes ben definits, quan capem buscar les solucions, els podem fer flux de treball durant mesos treballant, analitzant bé els problemes. No vam dibuixar el procés que té un usuari quan arriba a l'hospital, tant el procés d'urgències com el procés d'hospitals. És a dir, el pacient que té un problema de salut, acut al nostre centre, entra a les urgències, se li fa una primera adaptació a urgències i després aquest pacient ha d'acabar ingressant a l'hospital. El procés que hem de dissenyar és des que el pacient entra a les urgències fins que marxa l'altre de l'hospital. Aquest seria l'esquema senzill del procés. Bé, es fa l'admissió, després de l'admissió a urgències s'estableix la prioritat d'atenció, quan s'estableix la prioritat d'atenció es fa l'assistència a la salut, a la necessitat, etc. I arriba un moment que aquest pacient pot requerir l'ingrés, aquests pacients requereixen l'ingrés, doncs el procés d'urgències acaba, es fa l'ingrés i aquest pacient ha de passar a la placa d'hospitalització. S'espera més bé, a la hospitalització està un temps d'ingressar i finalment arriba un dia que aquest pacient pot passar. El que hem fet és redissenyar tot aquest procés i canviar la manera de fer-ho. Llavors, aquí una mica els problemes que vam trobar. Ens trobàvem que els pacients van en l'admissió històrica i ja el següent pas és el viatge, és a dir, a quina priorització han de fer aquest pacient urgències, tot i que els temps fixos són adequats, 15 minuts, ens trobàvem que hi havia pacients, quan analitzàvem bé les dades, que fins i tot havien ja d'esperar entre 20 i 40 dies per poder passar. Està allà. Els problemes que vam trobar és que després del triatge els pacients també havien d'esperar un temps excessiu en poder iniciar l'assistència. I analitzàvem bé aquestes dades, ens trobàvem que hi havia pacients que havien d'esperar el servici de tot. Quan fem l'assistència també ens trobem que tenim demores en rebre consultàcies, crítiques, dies, i necessitem rebre consultes per prendre decisió, si aquest pacient pot marxar, o si se m'ha d'anar. Llavors, a vegades teníem els pies de fins a 4 hores per tenir resultats. Un cop passat tot això, els terapeutes tenen la decisió de si és interessant, llavors aquest pacient que s'ha de dir, jo potser ho fer espera, necessita un temps d'ingrés a l'hospital. Què ens passa? Fent normalides, quan el pacient segueix urgències perquè no tenim capacitat a la planta per poder-lo pujar. Llavors això fa que molts pacients que siguin allà per destruir estiguem urgències ocupant boxes, que són boxes que necessitem per atendre els nous pacients que estan. Però la capacitat que tenim és de tenir fins a pacients que ens ve de llit, però que la realitat és de tenir utilitzar cada dia 30 pacients que tens. Això ja és unes temores excessives. Ens trobem també la realitat nostra d'un dia que és molt similar, però es van decidir els pacients durant la guàrdia, els exercicis funciona per ser continuada 24 hores, els exercicis es trenen de forma homogènia al llarg de tot el dia, les 24 hores, però el moviment de pacient per pujar l'amba només que és un moviment a pausa, és quan es miniperitalitza i en aquell moment és quan podem moure els pacients. De que restant, tenim els pacients a això ha fet que trobéssim molts pacients que han fet el procés d'hospitalització llarg a les emergències, és a dir, els nens tenen servit de nostra polis que necessitava i a vegades ens hem trobat que l'hem pogut donar a les urgències perquè no han aconseguit tenir disposició perquè ells des del punt de vista mèdic ja podien ser donats. Això també generava un problema important perquè a vegades s'està per l'especialista que s'està tots bevent el que és el pacient i com que el pacient està a urgències això ens implica molts.
Sabemos que dirà per nos explicar els problemes que hi ha implicats a l'hospitalització. El que primer voldria puntualitzar és que estem parlant, en aquest cas, de pacients mèdics, d'acord? Perquè ens enfoquem amb els pacients mèdics, perquè són els pacients que majorment s'ingressen al centre. No és que no hi ha pacients quirúrgics, hi ha pacients oncològics, hi ha altre tipus de pacients, però estigui cert que en aquest cas, a l'inici del projecte, ens enfoquem en pacients que siguin mèdics purament. D'acord? Llavors, quins són els nostres problemes? Doncs que el 30 o 50% de pacients estan on no haurien d'estar perquè com que s'han pujat els que no s'han pogut estar, els especialistes s'han pujat a donar-li allò que no equipava. Després han anat revisades. S'ha vist que hi havia activacions que no s'havien fet, que són prou importants, són recursos també al centre, com hospitalització a domicili, tenim l'UFIS de geriatria, que poc el pacient cap al sociosanitari, tenim una gestora de casos en un hospital de dia polivalent en el que tenim vegades focs i tractaments. Per fer el resum, quan les dades es va veure que un 51% dels pacients no sabien motivar pels recursos que tocaven. I també s'ha de veure que un 25-70%, o sigui, és un camp baixer molt elevat de pacients que potser no hagués calgut prendre CSI. Sí, també s'haguessin pogut fer les hiperconsultes amb els especialistes que els metges d'urgències són molt vàlids, òbviament, i saben molt, però l'especialista hem de fer cap més d'allò. Si la cardiologia, no cal que jo l'haguessin sap més. Si la neurologia, no vol que s'hi sap més. I és cert que vam veure que hi havia un tant per cent de pacients que potser s'haguessin pogut evitar si tots els altres recursos que haguessin pogut estar activats en el seu moment. Nosaltres, en aquesta línia, haurem que identificar tots aquests grans problemes que tenim, que són problemes molt importants. Vam dir, ja tenim els problemes identificats, ara anem a veure quins són els pilars en els quals nosaltres volem treballar d'una manera de localitzar, quins són aquests pilars i quins són els objectius. Ens vam posar tots d'acord i vam dir, tots volem treballar aquí. Aquí vol dir treballar l'equip més infermera, amb vocal, amb lliteres, tots volem treballar aquí, perquè a vegades ens trobem que aquí podem llegir contingut de assistencial, és a dir, que aquest pacient no el hem canviat de mans, sinó el copés de l'entrenador i que sempre tingui el mateix soterreny als urgències, els mateixos i és que hospitalització o que es pot fer, però no l'has canviat de mans, sinó que se no sap tirar finalitzar el seu mestre. Trobem en la línia escrita del projecte de treball, creiem que aquella feina no aporta valor, cada dia els professionals centralistes això m'aporta valor al pacient. Volem que aquest pacient tingui flux, és a dir, que aquest pacient tingui beneficions, assistència a urgències, requereix hospitalització, amb limitades esperes. Vol dir flux, vol dir que tot vagi ajudar, és a dir, hem de limitar al màxim les esperes. El que estem parlant és de la part del de demanda, perquè l'urgència sempre està comptant, sempre està per pacients. Els hem de poder aprendre, els professionals d'urgències han de poder atendre aquests pacients correctament, però en aquests moments ens passa que tenim pacients ingressats a qualsevol i a pla com nosaltres. En fons, el problema és aquest procés que us hem dit sobre el principi sigui estable, és a dir, quan un usuari tingui un problema de salut i arribi a urgències, passi per admissions, com dir, quan cridaré a les urgències. Li podem dir amb seguretat el que s'ha de dir, no l'IBLIPUS, no sé si serà amb inocular-te la tenia. Sí, quan li diguem que el pacient que vostè ingressarà, no li hagi de dir que no ho sé si sortirà un itabuli o demà l'ha passat, sinó que li diguem que a 12 hores vostè toca deixar que apri la vida. I que s'ha d'estandardizar el projecte. Sempre passi el mateix. Llavors vam fer una carta als reis, en urgències com l'hospital, no? I n'hi ha els objectius. Revisar l'urgència, l'hospitalització, doncs volem que cap pacient s'hagi d'esperar més de 2 minuts per passar la vida. I això és molt important, és la priorització de l'atenció. Per tant, des de l'admissió, cap s'ha d'esperar. I més volem que cap pacient s'hagi d'esperar als serveis per rebre assistència. En aquest moment, la realitat és insistir en els serveis, però no volem tant. I volem beneficiar els pacients, traguem idees complementàries bàsiques, és una biografia analítica, que la tinguem, 5 hores. Això ens ajuda a veure el decisió.
I en el fons el que volem és que la nostra estada mitjana a urgències al procés d'urgent en 6 hores el tinguem resolt. Podem dir-li al pacient, vostè com passar, compleixi, això està resolt o no, o vostè ha d'ingressar perquè té les proves o el que li hem diagnosticar, això en 6 hores puntualíssim. Els dolents estem a 9 hores, els validants estan gairebé 12 hores per resoldre la promoció. A millorar, però a cada dia. També el que volem, els professionals que volem urgències, és eliminar les emocions. Com que no trobem aquí i ens hem de parlar, quan un està fent una cosa, li diré a mi, l'altre també, i al final s'estem i tal, per i volem també cuidar les causes de falta. En el moment que generem l'ingrés, que volem que aquests pacients necessitem la relació amb l'especialista, que és qui ha de portar l'expertesa, aquesta puja al pacient, pugui ser ràpida i no depengui de pugui pujar planta. Per tant, el que volem és que aquests pacients, al moment que han d'ingressar com a màxim, sigui una espera màxima de 12 hores per ingressar planta. Per tant, no tots els pacients han de pujar a la tarda, sinó que al llarg del dia podem anar pujant els pacients en funció de la demanda d'ingressos. I de planta el fet que el pacient pugi abans sí que és la part més important, eliminar els ectòpics i ho intentem que sigui ja va ser explicat, però ho intentarem, però el treball amb equip sí que és molt important perquè com s'agilitza l'ingrés, el pacient rep l'atenció immediata dels especialistes que, com abans deia, entenen exactament del seu problema de salut. Per tant, el fet que l'especialista pugui demanar les proves abans baixa el 20% l'estada perquè lògicament acceleren tot el procés. Nosaltres estem fent un estudi de càrregues d'infermeria i TCAIs perquè el volem després explico el canvi de l'humanització de les unitats d'infermeria i el que volem donar és el 100% dels pacients que rebin l'atenció adequada en un moment adequat. Perquè al cap i aquí sou vosaltres, els pacients, i heu de, els que heu d'exigir i heu de tenir aquesta demanda i aquesta cobertura d'assistència al moment que toca, quan toca, per part de tots els professionals. Sou vosaltres que esteu sempre. Llavors, com hem dibuixat això? En el fons el que hem fet és que, com dèiem al principi, posem el pacient en el centre i tots hem de canviar com a mecanisme. Això és un treball enorme, és un esforç de moltíssims professionals perquè fem molts anys treballant d'una manera i ara començarem a treballar d'una manera diferent, precisament per posar el pacient en el centre. Llavors, creo el dibuix tant d'urgències com de planta. Per cert, els pacients que estem a nivell d'urgències d'adults, ho deia les consideracions, les menys interns, els pacients que estan fets no les van a boxes d'urgències que interessen. Per tant, la planta que es veu a l'ensenyament humanitza, però bàsicament el concepte és urgències de demanda. És a dir, tindrem l'urgència de denada i només que tu assegures que ets l'urgència de denada dels pacients que ingressen, pots organitzar bé urgències per si l'àrec per assumir de los urgències que farem, dèiem que també hi ha problemes amb el viatge, la majoria de pacients que s'havien d'estar massa temps, no? Com tenim un viatge, hem estudiat molt bé el ritme de pacients, és a dir, les hores entre els pacients, en funció de la variabilitat de la setmana, en funció de si aquí cada nit, al llarg de tot l'any, ja us hem vist que hi ha algunes hores en concret que els pacients entren en mig pacients i per tant baixen la cosa. Ja ens sabem per ser de viatge amb hores concretes precisament per poder seguir, podem fer la priorització. Un cop aquest pacient ja està prioritzat, passa pel procés de viatge, automàticament dins de les hores organitzarem el quart d'equips de treball. El quart d'equips de treball té treball amb peix infermera amb uns boxes assignats. Aquest pacient anirà a passar ja molt de temps. L'ús d'experiència i el mateix ja el tornarà més al metge de la infància. Els farà assistència cardíaca, donarà els símptomes pels coses, seran els primers tractaments, estaran ja les primeres l'extracció sanguínia i donar les primeres proves i efectivament només el pacient el passarem els altres boxos d'observació pendent d'anar
Quan de vespre em reveiem, que no res, s'havia, i per tant, a 100 cap 6 hores, nosaltres tornem a tenir resolt el pla. Això implica que els llits i les infermeries canviem a anar a treballar, implica que els companys els cicles també canvien, implica que els secais també canvien, i per nosaltres això és una sofa molt important, hem de fer com ja ho he fet, hem de canviar i estem molt il·lusionats, però no serà fàcil perquè no és fàcil. A nivell de planta? A nivell de planta, fins ara, el disseny intern disposa de dues plantes, que ara les anomenem complexitat de cures i l'altre girar complexitat de cures, medicina C, medicina D. El que era ara era la pujada indiscriminada de pacients a dreta o a l'esquerra i quan s'acabaven els llits, i d'aquesta manera el que hem fet és a la complexitat de cures hi haurà 4 clústers que són equips. La clúster significa equips, metges, infermeres, ITCAIs i idees. Llavors, hi haurà 4 clústers que, com veieu, hi ha la medicina interna de digestiu, o sigui, hi ha 5 especialitats, medicina interna, digestiu, cardiologia, pneumologia i neurologia, que estan dividits en llits, perquè el total de la planta són de 40 llits, 10 per cada clúster, 10 per cada equip, i la càrrega s'ha dividit segons aquests indicadors que ens han extret una empresa externa. Per tant, no ens inventem que pneumologia tingui més pacients, sinó que és el que ens diuen les estadístiques, que hi ha més pacients de pneumologia i menys de cardiologia i de neurologia ingressats. Llavors, s'ha dividit la planta en els 4 clústers. Aquí veieu l'exemple d'una de les 4 pissarres que s'han col·locat a la planta, en el que hi ha un grup d'habitació, hi ha el metge responsable, hi ha si s'ha de fer un tipus de proves, si està pendent d'alta, si no està pendent, si s'ha de preservar l'alta unitat, i aquesta és la planta on puja el pacient i se li fa la primera actuació. Recordem que hem dit que intentarem que els pacients s'han de fer fugint amb 3 torns d'ingrés, com veieu, de 9 a 12, de 3 a 5 i de 7 a 10. Creiem que el Zeloni és el màxim per no distorsionadament de pensar que els pacients també requereixen dormir a la nit i tal, descansar. Llavors, com que aquest projecte requereix molts trasllats de pacients, creiem que el Zeloni és el màxim que ara de moment, farem. Si més endavant serà més fluid i ho farem d'una altra manera, però ara trec així. I els pacients sempre pujaran en aquesta part de la planta, aquesta medicina, se li farà la primera actuació, l'especialista li demana totes les proves, l'intenta que la radiologia sigui àgil i ràpida, i quan ja ingressa el pacient ja sap que hi ha el recurs que pugui marxar d'alta. És a dir, el nostre objectiu no només és atendre el pacient, òbviament és el màxim, fer assistència, però també hem de pensar en aquesta alta. I hem de pensar en els recursos que necessita el pacient quan marxi cap a casa, sigui gestió de casos, sigui hospitalització de domicili o el que sigui. Quan el present d'urgències i es requereix un llit i aquesta planta està plena de 40 pacients, hi ha una sèrie de pacients que estan catalogats per poder anar a l'altra planta, que és la de continuïtat de cures. Aquesta continuïtat de cures que està d'entrada creada per 26 llits és com un acordeó i podríem augmentar fins a 52, 54 llits, perquè dedicar-los en tenim 29. Penso que és un benefici que tenim al nostre centre, que és de tenir tantes habitacions a cada ala com per poder-les doblar. En un moment donat ens dona aquesta flexibilitat per poder encabir els pacients. Per tant, la feina de la complexitat de cures és molt important, però encara ho és més la de continuïtat de cures. Perquè aquesta és la clau del projecte, perquè és la que ha de ser més àgil en què els pacients puguin marxar d'alta en les condicions possibles, està clar, i hem d'adaptar els recursos a la demanda. És a dir, ara d'entrada hi haurà
2 infermeres amb 3 TCAIs, però si cal, s'haurà d'augmentar, tenir TCAIs adaptat a les necessitats que tingui la planta d'aquell moment. I aquesta és, diguem, el plan de càrrec als trasllats de l'altre costat. És important tenir en compte, i això va haver també la prova pilot, que no es fa trasllats de pacients si urgències no requereix que ingressem pacients. És a dir, no traslladarem pacients per sistema, hi pot haver pacients que marxin des de la complexitat de cures, òbviament, però només traslladarem pacients en el cas de que urgències ho necessiti, diguem-ho així. I és una de les plantes que més clau per agilitzar i de més difícil de gestionar l'alta en certs moments. I aquesta és el mapa de la planta, d'acord? És molt senzill de part de dalt, representa que són els colors i hem dividit els 40 llits, com us comentava, amb els equips, de tal manera que queden dividits 10, 10, 10 i segons la càrrega assistencial o segons la necessitat, perquè els indicadors així ho diuen, hem dividit que de moment ho hem fet d'aquesta manera. Si després el dia de demà veiem que digestiu requereix més llits, hauríem de fer canvis. La continuïtat de cures per l'entrada és uniforme, que 26 llits, però ampliable fins a 52. Entre els 52 es podria mirar fins a 58, que sempre hi ha pacients que requereixen aïllament, està en situació d'últims dies o requereix psiquiàtric o algun problema que hagin d'estar sol. Per tant, sempre hem de tenir habitacions individuals. No totes estan poblades. Les reunions nosaltres el que farem seran reunions d'aquí a les 9 del matí, a les 14:30 i a les 6-7 de la tarda, anant que el metge reuneix amb la seva infermera perquè cada metge tindrà una infermera de referència i la seva becària de referència, i això és molt important, és un canvi molt important que el fem de la planta, infermera i becària van juntes, i a més, el metge té de referència la seva infermera, sap que de les 60 a les 60 tal, la seva infermera es diu tal, i es reuneixen i decideixen, després d'haver valorat els pacients que estan sentint bé, decideixen on va anar el pacient. De tal manera que és la planta qui decideix si el pacient ha d'estar sol, si no ha d'estar sol, i el metge especialista i la valorar aquest pacient també d'urgències, llegint el curs clínic o parlant amb els nous d'urgències si hi ha alguna cosa que no ens oblidarem de la comunicació. És molt important entre els dos serveis, entre urgències i nosaltres. Tot i que el metge especialista llegeix el curs clínic i mira quines necessitats té el pacient que ha de pujar a planta i de dubtes ha de trucar amb urgències per preguntar. Llavors, aquestes reunions van molt bé perquè als 9 del matí es decideix aquest han de marxar a l'alta, aquest i aquest es poden traslladar amb determinat de cures i aquí pujarem el senyor tal com el senyor tal, que li ha de fer aquestes proves i que en tants dies podria marxar cap a casa. És el que comentava la lectura d'horari. És molt important que els pacients puguin tenir, els puguem explicar en tot moment o intentar explicar dintre de la mesura, perquè no se sap mai les complicacions que hi pot haver, això no entra a les nostres mans, hi ha coses, però sí que és veritat que podríem estandarditzar-ho i dir, mire, doncs, per aquest tipus d'ingrés vostè estarà una setmana, per aquest tipus d'ingrés vostè estarà 2 dies, i això ho podem explicar, d'acord? Ara, llavors, com veieu, això és molt complex, hi ha molt canvi de tots, al final el que fem és això, aquests moments, al migdia, quan s'acaben els fixos suficients o urgències, doncs saludem l'urgència, no allà que donem capacitat de la planta per triar nits necessari. Aquí, com a anem de si les idees dels pacients vagin pujant. Ho posem a cobrir al final del procés, és a dir, on el pacient ja s'ha diagnosticat en tractament i per tant és la part més segura i traiem aquell pacient especialista que ha de venir a urgències que encara no està en què té i que està en espera dels edats. Per poder fer tot això, és evident que està molt treballat, però m'ha volgut fer unes proves pilot per veure com funcionava. Més de 22 dies va fer dues proves pilot, les vam fer per al pilot de planta. A planta, durant una setmana vam fer una prova de veure com funcionava aquest drenatge de docència i
I a urgències, l'organització interna del servei també va fer la gestió. Com vam fer els pilots, doncs aquí es planteja realment això funciona per problemes. Ara ja el dia 17, és a dir, aquest dimecres, ho va ser per començar l'organització i a partir d'aquí ho vam analitzar els fluxos, veure si que veiem i tornar a revisar tot el cicle de millora. I tot això és crec que aquest projecte al final el que compleix és canviar. Hi ha un tipus gay, no? Però bàsicament la forma és l'experiència de pacient, és a dir, millorar l'experiència de pacient. El que reduir les esferes perquè estandarditzem el procés, és a dir, que podem explicar vostè ja serà i la previsió és aquesta i es dirà. Creiem que en aquest context no es millorarà la possibilitat de salut, que tots podrem ver el que aquest pacient necessita i intentar el seu de salut. Creiem que això que ens organitzem tots els fem és ser més eficients. Per tant, si som més eficients, tots el que estem fent és reduir costos. Preveiem també que tots els professionals sanitaris treballen. Jo ara me coneix tothom que ha la sensació que penses que no surt la feina. Per tant, també la percepció dels propis professionals del seu treball i també enganyar l'àmbit. Perfecte, moltíssimes gràcies. Doctora Duan, senyora Escriví. Penso que ha quedat molt clar. Gràcies, ha vingut la idea de la complexitat i de l'actitud de suport d'aquesta informació. I estareu fora d'acord amb mi que cap projecte de transformació assistencial té sentit i és complet sense la veu de cridar i denunciar. Llavors, per explicar com s'ha integrat aquesta mirada, ens acompanya la senyora Pilar Vigatza, membre de la Unitat d'Atenció al Ciutadà, dedicada a l'àrea d'experiència de pacient, i la seva tasca deixa la transformació del servei tingui sentit, perquè realment importa, perquè són oficines. Gràcies a la seva feina, hem pogut detectar context i prioritats de millora, que les dades numèriques al final per si soles no hi avelen, i que guiaran un desplegament definitiu al conjunt. A la seva intervenció coneixerem com aquesta informació s'incorpora al disseny de processos i es converteix en decisions concretes per a una decisió més humana i orientada. Benvinguda, Pilar. Gràcies. Gràcies, Raquel. Bé, com ens ha comentat també la Raquel al principi, és la presentació, hi ha un canvi de paradigma. Passem de legitimar la satisfacció del pacient a la idea de valor que el valor només el pot determinar quin bé pot sentir. Per tant, quan determinem el valor de l'atenció per cent, necessàriament el determinar els pacients. I així, l'avaluació de l'experiència de pacient és una certa proacció de possibilitats de millora per veu als pacients. Es tracta de comprendre a tot el procés assistencial i identificar les necessitats no cobertes mitjançant diverses metodologies que les combinen. Aquestes són llistes, observacions, tallers i grups focals. Explicarem com hem incorporat l'experiència del pacient amb el disseny d'aquest procés que està explicant. Nosaltres ens vam incorporar en aquest projecte a la fase de diagnòstic, com ens ha explicat la senyora Diambre, a la fase de diagnòstic, que també treballa amb reunions, molt explicat la senyora Diambre, amb tots els professionals que tenim cap comissaria. Doncs nosaltres en aquell moment va ser quan vam també començar a treballar i pensar en què podíem fer nosaltres des d'experiència de pacient. Ens vam proposar 4 objectius. El primer, doncs, en la perspectiva de la CEN com que va informació en el projecte de infàncies. El segon, detectar pain points en el procés d'actuació urgent mitjançant diverses metodologies. El tercer, comparar l'experiència de pacients en condicions habituals d'actuació durant la prova periòdica d'un voluntari organitzatiu. I en quart, proposar accions concretes de millora i de utilitzar l'atenció a urgències des d'una mirada del central en el valor percebut pel pacient.
Per aconseguir aquests objectius, doncs, vam decidir combinar diferents metodologies. I la primera va ser el grup focal. El grup focal el que ens dona és informació molt descriptiva, ens permet trobar informació que no podem trobar en les metodologies, perquè les podem buscar si les no existeixen, i que ens donen una informació de gran valor. Sí que és veritat que no té accés generalitzada per no poder aquesta informació, però és de gran valor. En segon lloc, vam fer testes, es van enviar per SMS, i aquestes sí que ens donen informacions descriptives que sí que van finalitzades, per tant, poden complementar un teràpia focal. I per últim, vam portar a terme una observació directament a les exigències del part nostre. Vam abordar tota aquesta avaluació, segons les 4 fases que estaran definides en el bitllet, que s'han explicat abans, que seria la primera fase seria l'espera per la primera assistència, el triatge, admissió i triatge, l'estada pròpiament dita a urgències, l'admissió a urgències, el pas aquest que us explicaré molt bé per endavant, el que decideix que el pacient ha d'ingressar, quins té per ingressar, en aquest període ja s'ha vist que és moltes hores massa llarg i després ja s'ha hospitalització. Ara us presentaré el que va ser el grup focal. El grup focal es va fer en la fase encara diagnòstica, que és una part del projecte, com per diagnòstics. Ara ve 9 participants, 7 pacients i 2 familiars. Va tenir una programada d'hivern de minuts i va estar conduït per 2 professionals d'experiència del pacient. Va ser una sessió estructurada amb la qual la condició que fa sobre la participació lliure i espontània perquè pugui sortir tot allò que els pacients pensen i senten d'una manera més genuïna, no? Quins pacients van formar part del grup focal? Doncs com que l'estudi s'estava fent pacients que havien estat atesos a urgències a l'àrea mèdica, pacients que havien estat atesos a urgències microagudes a l'ètica i que s'havia fixat l'hospitalització. Per tant, ens interessava, com he dit abans, avaluar-ho en la fase d'espera per ingressar i tots els pacients van signar un compromís de confidencialitat ni positiu de forma normal en el que es demana el deteniment i explícita de la previst o la relació en àudio en la sessió. Aquesta relació és molt important perquè la relació amb la activitat supercontra l'estudi. Aquest àudio té una transcripció íntegra de tota aquesta relació i fa una anàlisi qualitativa de què diàleg principal era la succió. I què fem? Doncs aquest diàleg el que fem el categoritzem. I en aquest cas el vam categoritzar en 8 categories, que són les dimensions que estan consensuades perquè una relació d'experiència de pacient. Són imprescindibles per planificar i avaluar tota l'acció d'experiència de pacient. Doncs aquestes 3 categories són l'accessibilitat, la informació i la participació en la presa de decisions, el dolor, el suport emocional i directe, la confiança en l'usuari de la família, el confort i l'entorn i la valorització i coordinació entre professionals. Tota la informació que vam recollir en aquest informe, com insisteixo, de tota la transcripció que es fa de tot el que es diu en el focal, el que fa és que s'agafen les dades que poden ser més representatives o que d'alguna manera identifiquen més el diari grupal. I aquestes frases les categoritzem en les categories també literals. De manera, vam fer aquest diagrama de manera que poguéssim representar quines categories són les més afectades. Com us he dit, hi havia 8 categories, aquí veieu tot el diagrama en les 6 parts, perquè hi ha 2 categories que són la principal del dolor i la confiança del pacient i la família, que no es van veure gens afectats.
puntualitzo el que s'entén en Wiri. Aquí vam agafar les frases que eren crítiques en algun aspecte de l'atenció. Les frases que no eren crítiques, o sigui, que eren que fem accions positives de l'atenció, aquí no estan representades. Nosaltres vam agafar perquè pretenem, literals, identificar necessitats no cobertes, identificar punts dolorosos de la pacient, sent que no rep allò que necessita o cobrir la negativa que no li agrada o que no pot així. Però d'altres aquestes frases representen valoracions crítiques de les categories que es mateixen. Llavors, com podeu veure, no es llegeix amb els fills de lloguer, la categoria en l'eix afectada per les dos que he dit, per les gens afectades, sigui l'accessibilitat, seguida de l'organització i obligacions professionals, seguida del suport emocional i tracte i la participació en les decisions, i les que sí que es veurien més afectades molt bé són l'entorn i el confort i entorn i la informació. I després ja veurem com aquestes dues categories les afectades com impacten també amb la resta de categories. Això és molt important. Bé, a partir d'això vam identificar, vam definir els problemes que creiem que hi havia i al costat veurem una frase, unes frases que es van dir en el grup focal que d'alguna manera doncs això, ens assenyalen o poden ser representatives d'aquest teula. No vol dir que fos l'única frase, sinó que d'aquest seu això, però sí que ens fan una idea. El primer problema que vam detectar és l'alteració del confort del pacient relacionada principalment amb la sensació de vulneració de la seva intimitat o confidencialitat. Aquest aspecte, la persona deia, suposava la confidencialitat que s'han vist ja per s'obsència. Està exposat, a més, a tothom que passa allà. El segon problema que vam identificar és l'alteració del confort del pacient i de l'acompanyant derivada de les deficiències en el mobiliari i les instal·lacions. Una persona, en aquest sentit, deia, tineix prou espai perquè la persona que està al costat de l'acompanyant. La persona que està al costat, jo està passant que tu en alguns moments tingui un espai on cerca. Un altre problema que vam identificar va ser l'alteració del confort del pacient i l'acompanyant relacionada amb els temps d'espera. No només a la sala d'espera, sinó que les esperes diagnòstiques i l'extensió. La persona va dir que estuvimos 4 horas en el pasillo viendo què passa. L'altre problema que vam identificar és l'alteració en la percepció de l'accessibilitat al servei relacionada amb dèficit d'informació i o alteració en la comunicació en les zones d'ambició i cliatge. I així, una persona ens deia que l'informació va per les dones, no em cal agafar cap tipus de vara mèdica, no em cal que era tampoc com va dir l'opció de l'explicar. Un altre problema va ser identificat que és l'alteració en la percepció del tracte i l'escola emocional d'alguns per part dels professionals derivada de mancances en la informació i la comunicació. I així la persona deia, al cap de 6 dies hi ha especialista en diu des de la porta, sorteig de la porta de derivació d'hospitalització, que ja ha marxat cap a casa i cap informació, cap informació. L'altre problema és la percepció de marca, localització i coordinació relacionada principalment amb mancances en la informació i en la comunicació. I una de les vegades em van dir, han canviat el tractament. Jo dic, perdona, i li vaig preguntar al príncep que havia allà i em diu, no, que no ha canviat. I per últim, identifiquem una escassa percepció de participació en la presa de decisions derivada de les mancances en la informació i la comunicació. És molt representativa la frase jo estic allà per altra hora. Bé, seguim. Passem amb l'enquesta, després ja veurem. Passem amb l'enquesta. L'enquesta va pensar que seria una manera, al principi vam pensar que seria una bona manera de comparar l'experiència del pacient i els objectius fins a aquest cas, al principi,
fa més senzill la manera de veure si hi havia alguna diferència en els serveis del pacient que estaven atesos en condicions de qualitat i en condicions que la poden pilot a tothom del centre psíquic, ho diu després de sap això, i establir comparar la metodologia de treball amb l'altra. I vam dir, fem un jornalista en dos grups de pacients, un primer grup que dividirem de control, que són pacients que van estar presos en urgències i pilota com descrivit. I un altre grup, persones que van estar preses al servei d'urgències durant els dies de prova pilot que ens explicat la redundant en 111 i el 17. En el primer cas vam enviar 850 enquestes i vam veure la resposta de 208. I en el segon cas vam enviar 160 enquestes i vam veure 20 respostes inferior. L'enquesta consta de preguntes que volíem explorar tots els punts en el recorregut de pacient d'urgències. En aquest diagrama veureu com vam posar la columna en què els aspectes que estaven avaluant i la segona columna en la com van avaluar el grup control, és a dir, s'havia de ser atesos durant el mes de juny, i l'altra columna el grup dels dies de la prova final. Com veieu, això és simplificat. En molts aspectes avaluaven millor el grup control que no al grup de la prova pilot. No en tots, però sí en alguns. Quan es va arribar a la pressió, encara que s'ha de tenir en compte que el grup de la prova pilot és un grup petit, de 27 pacients, i això vol dir que també a les avaluacions externes també tenen després. Però ara sí que ens van cridar l'atenció. I llavors vam pensar que potser, donada la mida precisament d'aquesta mostra, que la consideraven petita i potser no podien treure les conclusions determinants, vam pensar, d'acord, unim els dos grups i anem a veure què passa. I d'alguna manera si tinguem una foto, les dades que al institut van comparar, és el que ha passat. O sigui, al juny de 2025, què està passant? I vam decidir ajuntar els dos grups què ha passat. I vam detectar uns punts crítics clars. El primer punt crític era la comoditat de la sala d'espera. El segon, el temps d'espera en l'atenció mèdica, seguit de la comoditat de la data que era la comoditat de l'estat. El quart, hi ha informació que rebia el pacient en el moment de l'higiene hospitalari. El cinquè, el temps d'espera del viatge. Després, la identificació del personal, seguit de les condicions de l'entorn físic i, per últim, la coherència de la informació dels professionals. Com veieu, aquests problemes també es multiplicaran per un grup que va formar 3. I ja els grups de treball dels professionals s'havien dit, però n'hi ha identificat alguns. Passem a l'observació. L'observació, vam decidir fer una observació no participativa estructurada, els dies de la prova pilot, els dies 11 i 17, durant el top de la nit i de les 9 de la tarda, i vam medir l'observació per àrees d'assistència. La sala d'espera, l'àrea de viatge, atenció continuada, pocs hospitals centre adult i l'àrea d'observació. I era l'objectiu d'identificar aspectes que podrien impactar de forma negativa l'experiència de pacients a l'àrea d'urgències. Què vam veure? A la sala d'espera. Doncs també problemes que coses que també els institucionals també van sortir. Vam veure batalles de projecció mal ubicades que costen de 10 dies o continguts que a vegades costaven de 15.000 quilòmetres de quants. Personals que estudien molt a la sala d'espera que les veus de qualitat. Seients incòmodes i mobilitat difícil per pacients que necessiten adequats. Pel que fa a l'àrea de viatge i atenció continuada, vam veure que a mida de la ubicació de les consultes es dies en els pobles oberts, de l'ànim d'integritat que fem, això són de les empreses. I a la sala d'importàcies, o sigui, el que és una sala d'atenció continuada, no hi ha cap element separador entre pacients i no hi ha cap espai previst per acompanyar-los. Els boxos d'urgències d'adult, els pacients estan separats d'una cortina amb els boxos dones,
sovint els pacients hi ha algun pacient ubicat a pastissos. També fa la bioobservació dels gossos estan separats per cognines, tot i que s'utilitza quilofons també perquè se poden utilitzar per les persones, però no deixa de ser una sala única i que se cerca d'alguna manera. El que vam veure també aquests dies de prova pilot, existeix l'observació també de prova pilot, és que el que va veure doncs està detectat, òbviament. Explicatiu que abans hi va quedar durant aquests canvis tan importants representen una pressió afegida en els equips que sol veure i es veia clarament que els principistes de certes són amb una pressió i un estrès. Bé, els resultats trobats en poder d'entreure, primer aquest, gràcies també a l'observació vam poder, almenys una hipòtesi que nosaltres tenim, que ja s'ha descobert les afies de la terapia no repeteixen l'impacte de la nova metodologia, sinó que més aviat repeteixen és el que representa aquesta pràctica que hi ha una nova pilot amb l'assistència que succeeix. Els problemes identificats mitjançant el grup focal es van confirmant pels altres mètodes treballs. I quines són les àrees necessitades en resum? Doncs, en primer lloc, l'entorn físic i el mobiliari condiciona fortament la percepció de confort i qualitat al pacient, els temps d'espera, com hem dit abans, no només en la sala d'espera, sinó també per les proves diagnòstiques i les transicions, l'alta informació associada generen molt de malestar i ansietat. La comunicació amb els professionals és percebuda sovint com insuficient i oportunitat. També posem en relleu tots els acompanyants que tenen un paper clau perquè el pacient estigui més tranquil i estigui més suport. No sempre són tinguts en compte. I per últim, aquest nou model organitzatiu que es posarà en marxa el dia 17 de setembre. Esperem que pugui, estem segurs i apostem perquè pugui millorar molts d'aquests aspectes, però sí que és veritat que necessitarà més temps de percorregut, necessitarà un acompanyament per garantir l'èxit. I les propostes de millora ens atrevim a fer, òbviament, millorar els espais físics i el mobiliari, la inclusió dels acompanyants amb la bonificació dels pares. Els acompanyants han de disposar de seients, d'espais reservats per que puguin facilitar, al final, l'estada al pacient. La millora de la informació i la comunicació. Pensem que hi hauria d'haver una oferta formativa als professionals en aquest aspecte, millorar les eines comunicatives i que cada s'hauria d'incloure en els protocols existents o fer nous protocols que garanteixin una informació òptima. I per últim, pensem que serà un impost com editants, seguiment d'aquest model, d'aquesta nova metodologia, que segur que estaran funcionar els UACIs i els mitjans de interpretació des de l'experiència de pacient, òbviament, però també incorporant la perspectiva de professional, perquè al fi i al cap les dues són necessàries i complementàries. I amb això acabo. Moltíssimes gràcies, Pilar. La voluntat de caracteritzi i tot el que comporta incorporar aquesta experiència de pacient efectivament i de tot realment suposa una part. Moltíssimes gràcies. I aleshores, per tancar, podem escoltar la senyora Seguí en aquest art. Són els pacients que han col·laborat en el grup de millora del servei d'urgència i d'hospitalització i ens acompanya una petita mostra d'unes que van formar part en un poble. Són la Leonor Caude Hidalgo, Albert Guillem, amb la seva participació han aportat una perspectiva única sobre què significa viure el sistema sanitari de Tarís i com es poden millorar els processos a partir de l'experiència real. Per tant, la seva col·laboració el que fa és sense demostra que la innovació en salut no és una qüestió de tecnologia o humanització, sinó també d'escoltar i incorporar la veu de les persones del centre.
attrae sinceramente da pensi da curiosità, da tempesta. Ali, sina hasiat. Oh. Habang nagpanghamsat. Ang copiando di popular que se referència al pacient per sinó i al final els consulins entre tots una sanitat millorat, una servir una carta inicial de la seva previngut, comportar amistats, formalització. Aleshores, jo com a primer cap em cobria preguntar, doncs, no el motiva com va pagar la gent d'hospital. I què va fer amb la volta anterior de diguéssim, sí, qui vaig, quan el quan durarà, tot per què. Doctor, no vaig quedar el primer que agrair aquesta intuació a nosaltres, a Borsia i Boqui, perquè ja m'ho quedat amb aquesta sorpresa de dir, mira, això penso que és el que fa, de que l'usuari exposi la seva inquietud i pugui dir, passa això i passa allò. I llavors, doncs, vas pensar, compte jo, doncs allà estaré. Per la teva part. Sanitari preparator i és el back of la terapia osteopàtica i de acceder a la sanitari actor final i fer la participar. Sí, i com va viure l'experiència? Podria assemblar-me que està una tirant de pinós, d'explorar cadascú la vostra experiència i vam subsistir de detallar el interior on està la necessitat del final de poder fer. Això és molt important, perquè també de tot va anar per contra el món, exposar el que va sentir, tocar el de la bola, el de la culer, tot que sigui imaginar que és cada vegada que veiem el Grenze, que és superimportant. Jo vaig trobar encantat de dir que he pogut dir animo nosotros un focal escriure de que podrem fer o hay un procés de argumentar los trabajadores de la universitat, doncs que vagi endavant. Doncs, obvi que i el que penses que vas aprendre personalment, que vas aprendre sobre els sistemes sanitaris o a com agarrar el procés? Què és el que t'ha aportat? Experiència. المفروض أمريكا سيولا كان adesso passa per dire una cosa che noi apprezziamo. Lo saremo eres la seguridad per gustare dell'oraca a ritmo di fare molto beneficiaris a real basando sessias non puoi qua opera e si vede che avrà io adesso la data che ha per la naviga di paesi o come lasciamo conosco le standard non ricasto con le spirituatore che non fare penso solo ora mi può però che si li pesa I aquí us farà una pregunta doble, és a dir, quin missatge creieu que li donaríeu als professionals de la salut respecte que parlen del país de la pacient, del pal de salut mamar, com a missatge que les organitzacions d'encoratjar, per exemple, això, incorporin aquesta pacient, a tratar sí. Una vegada sí que ve subir el malalt és d'empatia. Eso per mi és molt important, empatia, perquè jo soc de civil i ja està a manera de poco considerar anche per una persona che deve essere tan vulnerabile, ya que ya que se conoces es súper importante, tiene que haber empatía, no lo digo que todos, pero sí algunos. Ahí es muy importante empatía. Tidak terima sempre clau. Permiso. I Albert? Per esempio, per scrivere con Bobby is la coppia al nazionale della istituto sta banda
tractar de pacients per grup, d'obra més, de fer a dia d'avui, sense dir res, o pujar clar que era una relació d'esport, de la classe, estava el dia de que és l'idea, i a partir de la zona de la vida, A veces sabes llevar, pero si ves lo que debe impedir, el dolor es crazy. Llavors és molt important. Què passa? Si has d'oir d'una altra manera, si tu saps que té dolor, doncs pot passar una mica que això és superimportant. I el missatge que li donaríeu als pacients, que per exemple, quan truquem per forma per consultar, si t'interessa et pot anar activitat, no comunitzar, non è per això que la capella è via i per potser estan quedat indignat per què li diríeu? No sé, que no dubtin, perquè si vostè i jo comentem aquest tipus a casa, en el que doncs, una queixa, qualsevol cosa, doncs heu de trobar activitats que aquest focal que cada uno de l'hipocúria és superimportant perquè tu pots expressar tota la teva experiència, això, la mobiliària, tot el que sigui. Si ho anem per així, doncs podem donar bé sentir com a usuari, doncs és superimportant. Llavors, és agrair a la persona un poquet sobre per mi és molt important. Que s'anigui i passa. L'observat de la persona amb molt més fàcil de xarxa, de allà, però pot donar banda venir al breu per masticar, potser anar a trucar cintes, potser és un impacte real sobre aquesta previst. A part de la lavandra, el pesta, per filar un post a veure que es pot fer-la, i està instal·lades, i es retorna a la principal i un matí per això. Aquesta és la clau. Jo penso que la forma de tema sanitari final ja cantai per tots els programes. Per si no la faig, però... Perquè t'apreguem la idea. Veritat. És brutal. Tenen por. Tenen i comen mata feita. Si et el sistema per salir que de part moltes evitar això. Aquesta és una afirmació o fan amb pacients o no són. De més. Sí, molt bé. No sé si algú del Real Estate hi ha alguna pregunta o vol comentar alguna cosa. Podeu donar una mica. Jo crec que la vostra opinió és superimportant perquè ens ajuda molt a nosaltres. A vegades que realment actuem sota cavall o rei i com diu ella no pensem que per tu és un problema important allò que nosaltres no li donem i també ens va bé que de tant en tant aquest cop de realitat, perquè tots som usuaris també, dir que si no ens posem malalts, lògicament, i en aquell moment quan et fiques a la pell de l'altre també et diràs les coses d'una altra manera. Però la nostra opinió, jo la veig també superimportant per això, perquè a nosaltres també ens ajuda a actuar d'una altra manera i a canviar conductes, a plantejar actuacions o fer altres coses que no ens havíem plantejat i que les podem fer per ajudar el pacient, lògicament. I sí. Gràcies. Moltíssimes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta. Si algú té alguna pregunta en aquests minuts que venen, en aquests reunions, que estan dormits. Pot fer i em donaria temps d'escondre. Sí, ho que sap. Mentre farem si hi ha alguna pregunta o no, simplement volia fer una pregunta genèrica perquè respongui qui vulgui. Quin desig et donaria desig, potser, els donaríeu als professionals que estan implicats al final del banc? O sigui, afectarà d'alguna manera aquesta transformació? Què els diria? Com deia el David Ancià quan ens viu de jove,
si han de els petits canvis són poderosos. Però en aquest cas, més que petit, és un gran canvi que ens implicarà ara l'entrada d'urgències i medicina, però a la llarga de la direcció el posar el projecte en marxa en molts altres llocs, també del centre, i que doncs, som una prova pilot important i al cap i a la fi, doncs, el nostre objectiu és encoratjar els professionals, perquè com a responsables hem de saber encoratjar els professionals, que és difícil, per encoratjar per això, per millorar l'experiència dels pacients. Recordem que això és una de les coses que la doctora Duran va dir una vegada, els primers cops que vam estar reunits, i és cert, no és un projecte per arreglar urgències, és un projecte per arreglar, per millorar l'atenció del pacient a urgències. I això és molt important. A vegades pensem, anem a millorar el servei. Sí, o sigui, de retruc hi ha moltes coses que farem, tant a urgències com a planta, que les canviarem. És molt important el canvi que estem fent a nivell global, de moltes coses. Però no és per arreglar un servei, sinó per arreglar la millora, per atendre millor els nostres usuaris, que és el nostre objectiu. I això és una cosa que ella em va dir d'entrada i crec que és important voler-ho plasmar. Molt planificado, sí, molt planificades. Jo el que em diria és recuperar. En aquests moments estem a punt de començar un canvi paradigma per tothom i és difícil. Llavors hi ha moltíssima incertesa ara mateix, perquè hi ha ninguna predicció, serà millor. Poder que passi allò, jo crec que tot anirà bé, que jo penso que tindrem 2 o 3 setmanes perquè hem de prendre el pols, no els fidarem el primer dia, haurem d'estar en amunt, ajudar els professionals, però quan passin aquestes primeres setmanes, tot anirà bé, tots estem segurs, els professionals treballant, i el pacient, jo crec que serà un canvi molt dràstic, sobretot l'experiència a urgències, els temps d'espera, canvi els temps d'espera, that hores, soy obligado a libertar tu a urgències, deve ser pressa que se superar una cosa, perquè el cap és quan de temps m'hauré d'esperar. Vaig a urgències, però has d'esperar. Això ha de sortir de l'equació. En el moment que això surt de l'equació hi ha la pròpia percepció de l'atenció. Ja no tinc. Allà hi ha això, tots estarem molt contents de l'urgència. Hem de fer una decisió. Tot anirà bé. Segur que sí. Molt bé, doncs amb aquesta intervenció, si no hi ha acabat la pregunta, ens donaríem per finalitzar amb aquesta primera sessió satèl·lit de Dispatient Barcelona Congress i PCP, que com hem dit es titulava Incorporant la cultura d'experiència del pacient a través de processos, són que hagi resultat útil i que ho d'anar també sumant a totes les altres sessions satèl·lit que publiquen ja per aquesta sessió. D'acord? Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència.